estic parlant amb vosaltres, però us dono l'esquena, però estic parlant amb vosaltres. O sigui, el que volíem dir és que ja portem, quan es va preparar la comissió, Esquerra i la CUP ens han contactat per veure d'establir relacions de treball per poder preparar la comissió, i portem ja diversos mesos treballant amb ells. Hem fet diverses reunions amb Esquerra i una reunió amb la CUP, en el que hem analitzat, intercanviat documents, els documents que buscaven, els documents que s'havien de demanar, amb molt profitoses. I avui, com hem traslladat, i és després això ho explica, bueno, ho ha explicat a la comissió, Alfons compareixia, com Cas Castor, hem traslladat la informació a... Si surt a la foto has de sortir tu també, sí, perquè el compareixen és ell. Hem traslladat aquesta voluntat de treballar amb els altres grups que volien participar, i doncs aquí està JxCat i els Comuns i en Comú Podem per treballar, i nosaltres els hi traslladem concretament, a part a continuar aquest intercanvi d'informació a mesura que arriba, etc., i d'opinions sobre les possibles resultats, etc., també que hi ha una part d'aquest projecte que evidentment per nosaltres és important en l'aspecte territorial, que perquè aquí el mal s'ha fet aquí, i després però hi ha una part de competència que nosaltres estem reclamant amb la querella a l'Estat, i una de les coses que us traslladem, i que això no ho saben i us traslladem ara, no?, és que voldríem poder fer una reunió de treball, perquè tenim una proposta per fer al Congrés dels Diputats, però als diputats, i voldríem treballar això naturalment en relació a la comissió del Congrés dels Diputats, però ens agradaria si ens podeu facilitar una reunió de treball amb tots els grups possibles al Congrés dels Diputats. Esquerra ja ha donat la seva disponibilitat a intentar facilitar, però si també als altres grups li interessa, és una mica el que els hi demanem avui sobre això. En tot cas, com deia la Simona, nosaltres ja vam estar mà estesa, no?, a poder-vos també ajudar, igual que ja ens vam ficar en contacte amb vosaltres per a poder treballar plegats en la comissió d'investigació del Castor que estem portant a terme aquí al Parlament. Com deia, està mà estesa també, per a, ja que també s'ha obert esta comissió d'investigació al Congrés de Diputats, per a facilitar des del nostre grup, i esperem que també se sumiguen la resta de forces polítiques, perquè al fin i al cap acaba sent una qüestió de voluntat política també a treballar i a poder compartir tota aquesta informació que a nosaltres, precisament avui que heu comparegut des del cas Castor, ens ha sigut tan útil. Bé, nosaltres volíem denunciar en primer lloc la inacció volguda de les institucions davant de situacions i casos com el que ens trobem avui, que per desgràcia el cas Castor no és un fet aïllat, és una constant, és una qüestió sistèmica de model, i volem celebrar que és la participació de la ciutadania, és la ciutadania organitzada quan fa una anàlisi de la situació i denuncia que podem com a mínim posar sobre la taula casos com aquest. I per això des de la CUP seguim valorant que aquest treball és el més important, i per tant un cas que està relacionat amb prevaricació, amb estafes, amb tràfic d'influències, i que és un robatori amb armada de la ciutadania, és un robatori per part de les institucions i dels poders públics i dels poders econòmics de sempre cap a la ciutadania, que es pugui esclarir i que puguem denunciar-ho és molt important. També hem de dir que aquesta comissió d'investigació al Parlament no té una vinculació jurídica concreta, que hi ha compareixents que no acabaran assistint, i que per tant, més enllà d'aquesta comissió, que malgrat és molt important, també s'ha de fer una tasca molt clara de la mà de totes aquestes organitzacions que són les que finalment han posat de manifest quina és la situació i sobretot quins són els poders públics que hi participen i quins són també els poders econòmics que estan fent possible que ens robin a totes a costa de la nostra misèria. Bé. Bona tarda, des de Junts per Catalunya, un parell de coses. En referència al que deia la senyora Levy, d'entrada, naturalment,
qualsevol col·laboració que pugui ser profitosa doncs serà molt benvinguda, vingui d'on vingui, i per tant, encantats de poder col·laborar. La segona, pel que fa referència a la compareixència d'avui, doncs ve a constatar que efectivament hi ha moltíssimes llacunes, per dir-ho suaument, en el projecte Castor, que s'han demostrat avui i molt anteriorment amb els estudis científics que s'han fet, en particular amb el de l'MIT, però de tota manera dic que les conclusions nosaltres les farem al final de que acabi la comissió d'investigació. Per tant, volem escoltar a tothom, fer les preguntes pertinents i arribar a conclusions. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Primer de tot, com a Catalunya en Comú Podem, agrair tant als compareixents d'avui com als moviments socials i ciutadans que durant aquests anys heu defensat la dignitat de la ciutadania davant del que considerem un episodi més de socialització de pèrdues i privatització de guanys. Nosaltres assumim la petició de la Simona, ho transmetré als meus companys de grup, i dic que en aquesta primera compareixença crec que ha quedat òbviament constatat que hi ha llacunes, com deia el company, i que hi ha elements que haurem d'anar aclarint, i que tant de bo serveixi per posar llum a un episodi que és clarament vergonyós. Faig un mini resum del que ha passat a la compareixença o què és el que... Sí? Sí? Doncs res, nosaltres com a Cas Castor hem comparegut avui. Cas Castor engloba entitats com la xarxa d'activistes Xnet, l'Observatori del Deute en la Globalització, l'Institut de Drets Humans de Catalunya, i però també ha tingut la participació de moltes altres persones a títol individual. I bàsicament, és a dir, per fer-ho molt resumit, el que hem volgut és entregar i compartir tota la documentació que hem anat acumulant i també produint en aquests últims 5 anys, que no és només fruit del treball del Cas Castor, sinó de moltes altres organitzacions, com comentava, i després també fer la sol·licitud de la documentació que nosaltres creiem que és necessària i no hem tingut la capacitat de recopilar per seguir investigant i aprofundint en aquest projecte que nosaltres anomenem projecte estafa. Doncs això, bàsicament hem entregat, més enllà del contingut, que crec que ja és bastant conegut i que està a la querella, nosaltres hem entregat tot un seguit de documents, que és la pròpia querella, els 12 documents annexos que l'acompanyen, 30 documents d'investigació d'aquests últims 5 anys, la petició de 12 documents, com deia, que necessitem que aflorin a la llum pública per seguir investigant aquest projecte, i després, i per últim, un document inèdit que ens ha arribat en aquesta última setmana gràcies a les nostres contactes de xarxes internacionals que treballen precisament en el monitoratge del diner públic, de com s'utilitza el diner públic i des de les institucions financeres públiques. Hem rebut un document que val a dir que ja l'havíem reclamat l'any 2014 i no ens havia arribat mai, i que l'eurodiputat Raül Romeva en el seu moment el va demanar l'any 2013 i tampoc li va ser concedit, que és un document contracte entre el Banc Europeu d'Inversions i Escal UGS, l'empresa concessionària del projecte Castor. Aquest document, com dic, aconseguit gràcies al treball d'organitzacions de la societat civil europea, doncs conté la relació entre BEI i Euskal UGS i els compromisos d'una banda i de l'altra. Per una banda, Euskal UGS es compromet amb el banc a seguir amb tots els estàndards de construcció, amb les dates de planificació i construcció del projecte Castor, i el Banc Europeu d'Inversions es compromet en aquest document també a fer un seguiment exhaustiu del projecte, perquè no és un projecte qualsevol, és un projecte d'una gran inversió, estem parlant de milers de milions d'euros. No? Creiem que aquest document, més enllà del seu valor en si mateix, és un document que obre un altre camp d'investigació, que és aquesta via de fiscalització que en principi tenia aquest Banc Públic Europeu, el Banc Europeu d'Inversions, amb Euskal UGS. Per tant, és un document de documents que hauria d'obrir la possibilitat de conèixer moltes altres coses d'aquesta relació bilateral entre aquests dos actors.
Val a dir que aquest document es va signar en un moment molt concret, també, no? Es va signar quan la vicepresidència del Banc Europeu d'Inversions era de la ministra Magdalena Álvarez. Bueno, però dit això, i vist els resultats de tot el procés del Castor, és ben interessant veure com ha estat aquest procés d'informació entre aquests dos actors, que pensem que són dos actors dels principals del projecte, la concessionària i el facilitador de finançament per fer la infraestructura. Bàsicament seria això. Si voleu adreçar-me preguntes... O... Sí, sí. El tema d'aquest document de documents, és, entenc que és un document exhaustiu, és a dir, un document llarg, com ens l'hem d'imaginar? No, és un document curt. És un document contractual curt que hauria d'obrir la possibilitat, és a dir, que amb el contingut que té, ens diu que hi haurien d'haver establert una via de comunicació i de fiscalització entre Escala UGS i BEI, i per tant, tots els episodis desafortunats que han passat en el projecte Castor haurien d'haver estat informats per part de la concessionària al Banc Europeu d'Inversions. El Banc Europeu d'Inversions fins i tot es comprometia, en cas de que les coses de la planificació no anessin bé, a muntar un equip, una task force, o sigui, és a dir, que personal propi vigilés per al bon funcionament i el bon funcionament i procés de la construcció i l'operació de la infraestructura. Aquí estem parlant de les dues coses, també de l'operació de la infraestructura. És a dir, no és un document exhaustiu, és un document contractual que obre aquesta mirada a la relació entre Escala UGS i BEI. Perquè, només per aclarir-ho, és a dir, pensem que el Banc Europeu d'Inversions, que va comprar els bons, els va comprar amb una empresa que es va muntar, la concessionària, que es diu Watercraft Capital, que té la seu a Luxemburg. És a dir, que el Banc Europeu d'Inversions podia no haver tingut una relació directa amb Escala UGS, sinó a través de la compra de bons. Però si ho fa, és precisament per assegurar el bon funcionament de la infraestructura. I, vaja, de moment la infraestructura no ha funcionat bé. Per tant, aquest document hauria d'obrir un camp de treball, d'investigació, com deia, que poden ser actes de reunions, que poden ser comunicacions directes, no? Sí. No, que hem entregat avui quants? 12 documents que són a la querella, 12 documents que són a la querella. Ja, ho has dit, sí, això, no? Oi, perdó. Sí, sí. És perquè ens agraden les sorpreses. És a dir, volem preparar una sorpresa conjuntament amb el màxim de diputats a Madrid. Per això el que estem demanant és fer una reunió de treball seriosa a Madrid, no completament en relació amb el Castor, però no completament en relació a la comissió, i portem ja un parell de mesos trucant a diputats a Madrid i no ens fan gaire cas, però ho aconseguirem. I la sorpresa és molt bona, com totes les sorpreses que fem nosaltres. Jo lo sé, però... No, bueno, és que nosaltres estem utilitzant la via jurídica, que com sabeu és lenta i avorrida, i pensem que es podria també agilitzar alguna altra via una mica més creativa i que potser als diputats que de veritat li interessa, nosaltres, bueno, tenim alguna idea creativa que potser li podria interessar als diputats. Però no sembla gaire que estiguin per la línia de la creativitat, però bueno, ho intentem.